Creus que s'ha de tenir un gurú? I què deu ser això del gurú? Vol dir mestre espiritual, aquell que ja ha assolit la independència emocional, mental, i pot actuar i fer les coses des de la connexió directa amb la consciència divina. És una persona realitzada. I aquesta persona l'únic que fa és, si tu vols i li demanes, és acompanyar-te en el camí de que tu et passi el mateix. És una persona que ja ha tingut l'experiència de desaferrar-se de les pors, de les dependències emocionals, i que ja ha fet un camí evolutiu en el sentit d'aquest desaferrament. Llavors, si tu vols i li demanes, ell et pot acompanyar a fer aquest camí i a retrobar el veritable gurú, el Satguru, que és el mestre interior, el teu mestre interior.